acte de cloenda de la campanya a les eleccions municipals d'Esparreguera, el celebrat aquest divendres 22 de maig del 2015 a les 7:30 de la tarda al Teatre del Patronat Parroquial d'Esparreguera. Per part de la formació política AIESPA, Alternativa Independent d'Esparreguera, que lidera l'Ignasi Olear Comelles. Bona tarda a tothom, buenas tardes a todos. Sigueu benvinguts aquí al nostre Teatre del Patronat. Som aquí per fer l'acte de final de campanya del nostre grup electoral, el Partit Independent AIESPA, Alternativa Independent d'Esparreguera. Primer, donar-vos les gràcies per haver assistit, per la vostra confiança, per haver volgut passar aquesta estona aquí amb nosaltres. I ara, doncs, a mica en mica anirem presentant, us voldríem fer la presentació del que són els primers 6 llocs de la llista, i llavors pujarà el nostre cap de files, l'Ignasi Olear, i ell us adreçarà unes paraules de tot el que ha estat el mandat que han passat aquests 4 anys, de 2011 fins a 2015, i quins són els nostres objectius i els nostres anhels i el que us volem oferir aquests propers 4 anys que venen i que demà passat, si Déu vol, doncs, votarem a les urnes. Començaré per demanar que pugi, sisplau, el número 6 de la llista, el Venanci Segués Morral, sisplau. Molt bé, Venanci. Merci. En el número 5 tenim a la Rosa Maria Brito Carrillo. En el número 3 tenim el Josep Orús García, per tots conegut, Pepe Orús. En el número 4 tenim a la senyora Maria Cruz Gil Carrillo. En el número 2 tenim a qui us parla, Eduard Prat i Arnalte. I llavors, un cop presentat tots l'element de la nostra llista, sabeu, doncs, que aquest partit, l'alma mater i el fundador i el que ens ensenya a tots i ens dona coratge cada dia, demanaria un aplaudiment per l'Ignasi Olear Comelles. Molt. Jo penso que aquesta és la tercera vegada que demanem a AIESPA la confiança als veïns i veïnes d'Esparreguera. Però sí que m'agradaria fer una petita referència als candidats que l'Eduard ha mencionat i que estan aquí davant vostre, aquí assentats, a la meva dreta i a la meva esquerra. No? El número 2, doncs, que és Eduard Prat. Eduard Prat, que ha sigut regidor de l'Ajuntament d'Esparreguera durant aquest mandat, aquests 4 anys, des de maig del 2011, fins al pròxim dia 13 de juny, que és el dia que es canviarà la corporació. Eduard Prat és un noi especial. He tingut l'ocasió de tractar-lo, el coneixia, i he tingut l'ocasió de tractar-lo molt, molt assíduament al llarg d'aquests 4 anys. I puc dir que he tingut l'oportunitat de conèixer-lo bé. Crec que és una persona que aquests 4 anys a l'Ajuntament l'han fet, l'han enriquit, li ha donat experiència. I sobretot perquè va passar un moment molt complicat i difícil, com molts de vosaltres sabeu. Eduard Prat anava encapçalant la llista del Partit Popular i va ser el cap de llista d'aquesta formació política i va aconseguir 3 regidors. El Partit Popular mai havia tingut a la història d'Esparreguera al llarg d'aquests 30 anys de vida de partit 3 regidors com va tenir quan va encapçalar la llista a Eduard Prat. I ha patit molt perquè se'n va tenir que anar del partit. Com tanta gent, al llarg de la vida, doncs un de vegades es troba en dificultats
I quan hi ha un moment en què la dignitat es vol trencar o se li vol exigir a les persones que facin coses que no van amb la seva forma de ser, que no estan lligades a el que pensen que és bo, doncs han de prendre una determinació. I en aquest cas, haver operat en un moment determinat aquest mandat va prendre la decisió de deixar el Partit Popular i quedar-se com no escrit a l'Ajuntament d'Esparreguera, que és un punt jurídic que s'utilitza per aquelles persones que no se formen part de cap grup polític. No s'ha volgut posar a llespa perquè no anava a la llista de llespa, però és cert que des del primer moment hi va haver una corrent de simpatia amb els dos regidors de llespa, en aquell moment Maria Sorba i jo mateix, i hem treballat junts durant aquests 4 anys i m'ha donat l'oportunitat que en aquest moment ens pogués acompanyar amb aquesta nova oportunitat d'aquests 4 anys que comencen demà mateix. El tercer de la llista és important d'explicar que és en Pepe Urús. Pepe Urús és un pagès de naixement, sí, però amb el bon sentit de la paraula. Mira que fan el pagès, és una altra cosa. Pepe Urús és pagès de professió i sobretot de vocació, no? Familiar. Té unes terres familiars, ha lluitat, ha posat a dalt de segar, a treballar al camp, no? Sap el que és i treballa actualment com a empleat d'unes finques agrícoles a la zona de Masquefa, una zona que està dedicada bàsicament al vi, no? I Pepe Urús fa 3 o 4 mesos es manifestava a l'Eduard, que és company de col·legi, són de la mateixa edat, són joves, i em deia que estava molt preocupat pel seu barri. El seu barri és el barri Font. I que havia pensat que potser era el moment d'intentar fer un partit molt centrat al barri Font. I va començar a fer una sèrie de tràmits i va presentar els estatuts del Ministeri de l'Interior. Però per una qüestió de tràmits administratius no va arribar a temps que l'autorització del Ministeri arribés abans de la convocatòria de les eleccions municipals. Qual cosa va complicar-li la possibilitat de presentar una llista pròpia amb un partit que es diu Tot per Esparreguera. Com no podíem coincidir la llista de Josep Lluís i la nostra si la nostra única preocupació és Esparreguera? Ara que sentim a parlar que volem capgirar no sé què, que volem fer no sé què, nosaltres només volem parlar d'Esparreguera. Això es limita. Bé, es limita a parlar d'Esparreguera, que és l'únic que es preocupa, la gent d'Esparreguera, els problemes d'Esparreguera, les solucions per a Esparreguera. I per tant vam entrar en un debat i conversa amb les persones que acompanyaven el Josep amb aquesta andadura de crear un partit nou, com era Tot per Esparreguera, en sentit comú. I vam arribar a un acord, perquè quan hi ha voluntat de sumar, cosa que seria molt important, els partits tradicionals, i no ens trobéssim aquesta vegada en 10 llistes, és verdaderament una ensaladera veure i decidir dels 10 que es presenten quins són els que ens agradaria votar. Perquè estic segur que tots vosaltres, si teniu ocasió de llegir els noms que porten cada partit, veuríeu segurament, que n'hi ha de bons a totes les llistes. Que bo, que bonic seria que cada un de vosaltres i de nosaltres poguéssim elegir els 21 regidors de l'Ajuntament d'Esparreguera, que segurament n'hi haurien de tots els partits que es presenten. I segurament que n'hi haurien molts d'aquells que no volen formar part de cap partit, que no volen anar a cap eleccions municipals i que tenen molt que dir, que ensenyar i que treballar per Esparreguera. Amb això vam arribar a un acord. I per tant, la nostra llista està incorporada aquesta vegada, hi ha hagut renovació de la llista, perquè hem incorporat persones que han volgut treballar, que s'han ofert a treballar. I després del Pepe Urús, doncs ens acompanya, com a número 4, Maria Cruz Gil, que és una persona molt identificada també amb la part alta del barri Font, la zona de Font del Vidal. Tota aquesta zona esparregarina que parla en català i en castellà amb normalitat, que és el seu segon idioma, per uns el primer, per altres el segon, per nosaltres els dos idiomes són idènticament igual, estan reconeguts al nostre Estatut d'Autonomia. I és una persona que es dedica a la part comercial d'immobiliària, és una persona dinàmica, és una persona sense pretensions, jove, simpàtica, que està amb desig de col·laborar amb aquest nou ajuntament que es crearà a les eleccions del primer. La número 5, José María Brito, que tenim aquí,
també. És una persona emprenedora, jove, amb voluntat de treballar, sap el que és arribar al trimestre i pagar el multa, és complicat. I pagar el lloguer a final de mes, i tenir un bar, aguantar els pelmes que van de vegades al bar, però es té que aguantar, té que posar bona cara. És, tots estem obligats a posar bona cara, sí, uns sí i altres menys. Els que tenen un treball o un negoci de cara al públic, quantes vegades hem de fer bona cara quan realment no tinguin massa ganes, no? És emprenedora, s'ha exposat. Té també el dret de fracassar. Tots aquells que s'exposen a fer alguna cosa han de tenir el dret d'acertar-la i de fracassar. I fracassar, de vegades, no és culpa d'un mateix, és culpa de les circumstàncies, és culpa del moment en què vivim. I si és veritat que de vegades veiem que algú s'embarca en alguna cosa que ja té des del començament algunes possibilitats de fracassar. Crec que la Rosa Maria no és precisament aquestes. Fa temps que estava davant d'un negoci molt molestiu i hauria estat, ho confesso, no havia estat amb el seu mare. No? Jo és que no tinc l'acostum d'anar-hi i per tant, afortunadament o desgraciadament, si vaig amb algú, vaig a la zona del casc urbà, que és el més maboc, no? més en moc, no? I tinc que confessar que el barri Font no és un barri en el qual hi trepitjo massa i que es mereix que fem alguna cosa per aquest barri. El número 6, no? És Venanci Segués, no? És un altre emprenedor, és una persona preparada, és agent turístic diplomat per la Universitat de Barcelona, s'ha dedicat com a empleat en una important organització turística i ara en aquests moments es dedica també a una organització turística, però una mica com a autor, no? És aquell que es pot organitzar un viatge a Nova York, i no sé si arribarem a Nova York o arribarem a l'Índia, però segurament ho farà amb la millor intenció i segur complint els compromisos quan li encarregues un servei. Estic molt content, Venanci, que estiguis a la nostra llista, perquè tu ets una persona que tens una mica de visió del món. De vegades, quan un no es mou d'Esparreguera, ha fet tota la vida d'Esparreguera i Abrera ja sembla una mica lluny, alguns, els que van una mica pel món, veuen cada vegada ens enfadem, ens preocupem, ens disgustem per coses que són ben, ben miserables. Quan un dona una mica la volta als països d'Europa, veu que nosaltres estem amb màxima felicitat. Quan nosaltres veiem pobles de la resta de l'Estat, creiem que Catalunya, que tant ens queixem, tant demanem, estem millor que ningú. I per tant, doncs, amb Venanci ha sigut una mica la nostra llista, una mica aquesta idea una mica més universal, no tan tancada, d'Esparreguera. Els que només en aquest cas pensem per Esparreguera ens ha donat també una mica de visió de coses que també són importants quan no es tracta d'Esparreguera. I ja tenim l'equip, aquí està, aquí darrere, no? I per què presentem 6 i no en presentem 21? Perquè primer seria llarg i pesat, però vull mencionar-les a tots. Mencionar-les d'una forma ràpida, però permeteu-me que avui faci una especial menció pel que tanca la nostra llista. Tanca la nostra llista. Una persona que algun de vosaltres preguntarà i què fa aquí un senyor que no viu a Esparreguera? Doncs bé, tanca la nostra llista, no menys que Ladislau Covar. Ladislau Covar. Ladislau Covada és fill de Ladislau Covada, un jugador del Barça dels anys 50 al 61, el que va permetre que el Barça fes un ressorciment important, va ser una miqueta el responsable, amb el millor sentit de la paraula, de fer el gran Barça, de promoure aquest estadi, que és una satisfacció per tots els estrangers que venen a Barcelona, i que us preguntareu bé, molt bé, és fill del senyor Covada, el Covada va ser un gran jugador, però què hi pinta Esparreguera? Què té a veure amb Esparreguera, Ladislau Covada? Doncs té a veure que els últims anys, de quan Covada es va retirar d'una forma activa i es va dedicar a altres assumptes, a part de la qüestió futbolística, va tenir la idea de tenir una segona caseta per passar-hi els estius, i la caseta la tenia a Collbató, a
l'organització havia de conduir tot. I tant el Kubala com el seu fill, que està aquí present i que ara li pregaré que pugi a la tribuna, doncs venien a Esparreguera. Coneixien Esparreguera, la seva iglesia, el seu contorn, el seu nucli urbà. I em deia l'altre dia, quan jo li deia, home, senyor Kubala, vostè si sent identificat amb Esparreguera? Home, m'hi sentia molt identificat perquè vaig venir amb anys molt jove i quan un dia va a un lloc quan té una edat jove s'identifica més que quan arriba un ja gran, no? I diu, i em faria molta il·lusió tancar la llista de vosaltres, no? Perquè quedi en tot cas per la història que quan dins de 10, 15 o 20 anys els historiadors d'Esparreguera vegin i consultin qui es va presentar a les eleccions municipals a les eleccions del 2015, vegin que hi havia una llista d'uns que tenen molta il·lusió, que anava un personatge d'aquesta importància com és el Gabo Kubala. Jo li pregaria si no passa si va pujar vostè a la tribuna. Agrair la presència de vostès i llegir unes paraules i nosaltres estem encantats, encara que sigui per aquí, de que la Vicela Kubala ens digui unes paraules. Si no, veiem sorts. Endavant. No, jo estic aquí perquè recolzo les persones. Vaig conèixer l'Ignasi, coneixo Esparreguera i jo us recolzo a vosaltres. Com a l'últim de la fila, però que tingueu una bona direcció per sortir d'aquests moments difícils, perquè són moments molt difícils. Jo me'n recordo de petit, haver-ho passat, i ja han tornat i hem de pitjar tots junts per sortir d'aquests moments. Aleshores, jo recordo l'Ignasi i recordo l'Esparreguera. A mi en teniu un amic i si jo puc fer alguna cosa, jo la faré i ell ho sap. Això és tot el que us puc dir. Soc modestament l'últim de la fila. Permeteu-me que abans que tinguem un canvi d'impressions del que pensem, del que hem fet i pensem, doncs com a mínim citar totes les persones que han volgut acompanyar-nos aquesta vegada i moltes altres que es volien acompanyar perquè em semblava que era el moment també que féssim una renovació de llista. Agraïm molt, sobretot, aquells que el 2007, el 2011, es van acompanyar en moments que encara el 2011, el 2007 quan vam començar, no sabíem si entraríem o no entraríem, vam treure un regidor, el 2011 vam treure dos, i nosaltres pensem que el 2015, demà, cantarem el tercer. Jo us vull relacionar les persones que ens acompanyen, heu vist els sis primers, el 7 és Marcelo Cristóbal Olmos Vega, la 8 la Imma Mahindo, la 9, la Maria Vidal Prats, el 10, la Vanessa Patón, l'11, el Mariano Muñoz, que m'ha acompanyat des del primer dia. L'he vist aquí, el Mariano. Mariano, moltes gràcies. En Joan Ollé, que també m'ha acompanyat durant tot aquest temps. L'Alejandro, unes persones que no sent d'Esparreguera, estan sempre compromeses per Esparreguera, no? Ell, la senyora, les filles, estan aquí també presents, els vull donar especialment les gràcies. A l'Amparo, la Gavis, que no està aquí perquè té un problema de l'esquena i no pot estar aquí. La Yolanda, l'Hermenegildo Meindo, que m'ha acompanyat fa 40 anys que m'acompanya. No, 4 anys, 40. Carlos García Simó, Jaume Itàñez, Enriqueta Uller, Iris González, Patislau Kubala i Josep Sales i Mireia Sánchez. Aquestes 23 persones ens han volgut acompanyar a intentar fer una llista
doncs, diferent i a la vegada tradicional. Amigues i amics, veïns i veïnes d'Esparreguera, fa 4 anys que en aquest mateix local us demanàvem la confiança. Us demanàvem el vot per presentar una llista a l'Ajuntament d'Esparreguera per segona vegada i us deia que avui també m'atreveixo a demanar-vos per tercera vegada per a IESPA. A IESPA, que no és un partit polític tradicional, és una agrupació de persones, una plataforma de persones que han decidit acompanyar-me per tercera vegada a les eleccions municipals. Són persones que, si em pregunteu si estan a la dreta, a l'esquerra, al centre, segurament que seria molt difícil per mi poder-les assenyalar. Serà més fàcil que vosaltres em podeu assenyalar on estic, si el centre, la dreta, que les persones que ens acompanyen en aquesta llista i sobretot les persones que ens han donat confiança en aquestes 2 convocatòries electorals. I hem passat 4 anys. Si recordeu, els primers 4 anys vam estar a l'oposició. Vam estar enfront del govern socialista i d'Iniciativa per Catalunya dels Verds. I el 2011, Iniciativa i els socialistes van perdre les eleccions. En aquell moment, Convergència i Unió, que va ser la llista més votada al resultat final, ens va demanar la seva col·laboració. I nosaltres vam acceptar treballar amb Convergència i Unió al llarg d'aquests 4 anys, junt amb Esquerra Republicana de Catalunya i junt amb gent d'Esparreguera, que al cap de mig any, per raons que no venen al cas, va abandonar el govern. Han sigut uns anys difícils, no ha sigut fàcil. Si algú es pensa que treballar amb un govern on hi ha tantes formes de pensar i de veure la política i de veure les accions que corresponen a cada moment fer per Esparreguera, és una tasca complicada. I per què hem pogut tirar endavant això? Perquè tots, l'Agència, Esquerra Republicana, a IESPA, moltes vegades vam renunciar al nostre propi programa per fer un programa que ens unís a tots. I vam fer un pacte molt important, que no parlaríem mai de temes polítics que no corresponguessin a temes d'Esparreguera. I he de dir que això ho hem aconseguit. Nosaltres portàvem un programa de 30 compromisos, no? I 30 compromisos que hem procurat d'alguna manera ajustar-nos al màxim amb això. I vosaltres preguntareu, i què vau aconseguir? Què vau aconseguir del vostre programa que presentava el 2011 amb aquest període de temps que hem estat a l'Ajuntament? Doncs mireu, el nostre programa deia que en cap cas durant 4 anys s'augmentarien els impostos a Esparreguera. Això ha sigut possible, entre altres, perquè la nostra posició va ser taxativa. No s'ha pujat cap impost durant aquests 4 anys a l'Ajuntament d'Esparreguera. Què hem fet també amb les taxes i preus públics, aquells que van directament relacionats amb l'import d'un servei, com pot ser la recollida de mesures, com pot ser una guarderia, com pot ser una escola de música. Aquí hem intentat que les pujades mínimes hagin sigut tan mínimes que simplement pel coeficient del cost de la vida i res més. Hem tingut responsabilitats en aquest govern. Hem tingut responsabilitats importants. Sobretot quina? L'organització interna de l'Ajuntament i l'estructura funcionarial i empleats de l'Ajuntament d'Esparreguera. Un govern que ha aconseguit tenir més acords amb els sindicats que havíem aconseguit mai cap govern anterior. Hem aconseguit la implantació d'un sistema de retribucions als funcionaris basats directament en la productivitat, objectivament demostrable, controlable semestralment, i que fa que aquell que demostra mitjançant unes proves que tenim ja preparades, sabem si el seu rendiment ha sigut superior al rendiment normal. És molt difícil l'administració fer això. Està també tot inventat, no ho hem inventat nosaltres. Però hem cooperat a posar això en marxa. Hem
ajudat, sobretot, a fer una cosa important, a mantenir un bon clima. Jo recordo que la corporació del 2007 al 2011 era una corporació guerrillera. Pensem que hi havia al govern 14 regidors i a l'oposició 7 regidors. Això significava que els 7 regidors no pintaven res. I enfront d'això, què havien de fer? Una batalla constant intentant defensar el nostre programa, intentant sentir-se útils, sentir-se alguna cosa. De vegades ho aconseguíem, però mai guanyàvem cap votació, perquè 14 eren més que 100. I no recordo que en 4 anys, 68 votacions per acordar coses, gent d'Esparreguera, Aiespa i Esquerra Republicana van aconseguir mai guanyar cap votació. 14-100 era el número clar. Aixecàvem el braç i aquí acabàvem. El mandat 2011-2015 ha sigut diferent. Primer vam entrar en un govern on teníem majoria. Vol dir que teníem 12 regidors enfront de 9 regidors. Això de què ens va servir? Sobretot de parlar. Intentar tenir complicitats per part dels socialistes, per part de l'Entesa, per part d'ells, intentar que les seves propostes, si les veien, com a mínim parlen, cosa que no hi havia a l'anterior cas. I així hem aconseguit que moltíssimes vegades un 80% dels acords que ha pres l'Ajuntament d'Esparreguera amb el mandat aquest que acabarem demà pràcticament, però definitivament el 13 de juny, ens ha permès que el 70% dels acords municipals s'hagin pres amb consens de tots els partits. Això és